Molta exigència, molta concentració, sapiguem que això no ens val, no ens està valent. Jo me reitero en que aquesta, el que va succeir aquesta setmana no pot tornar a succeir, tu no pots anar a un camp, ser dominador, ser capaç de fer com el doble d'ocasions del rival i amb tres accions solitàries vindre't amunt sense cap punt i sobretot amb molta responsabilitat, amb molta fe en el que s'estava fent bé, però fent molt d'incapeu en el que hem de millorar. I el que hem de millorar són aquestes accions que ja no es poden repetir. O sigui, no tenim temps ja per aquesta tolerància en aquest tipus d'accions. Doncs, mira, jo porto dient des del primer dia que treballem per guanyar, que entrenem per guanyar i crec que ara tindrem un exemple. Tenim aquestes 10 setmanes que ens queden junts, que són 7 jornades de Lliga, i no ens queda un altre que sortir a guanyar a tots els camps. O sigui, ara ja no podem mirar el calendari, no podem mirar el rival, no podem mirar si juguem a casa o juguem fora, perquè tret d'alguns rivals, doncs la veritat és que la Lliga està molt igualada i hem de ser forts i pensar que és cada setmana. O sigui, aquesta setmana hem de sortir a guanyar. No ens queda més. No podem pensar en que anem fora de casa. Jo crec que això seria una excusa i no ens val ara. No sé, és un rival jove, ja el vam veure aquí, és un rival amb molt de talent, és un rival molt ràpid, és un rival que intenta jugar molt per dintre, però troba bé les jugadores de fora i les jugadores de fora són diferencials. És un rival, com tots els de la categoria, difícil, un rival que intenta ser dominador per mitjà de la possessió i nosaltres haurem d'estar molt serioses, superconcentrades a les àrees, perquè n'hi haurà ocasions dintre de les àrees i determinants a l'àrea contrària. Si fem això, podem portar el partit.